presentem 9 to 5, que és una comèdia basada en una pel·lícula americana dels anys 80 i que com a comèdia fa aquesta cosa tan necessària, no?, d'agafar doncs, els problemes que tenim, les petites o grans tragèdies de la vida, i ens fa no només riure, sinó posa com el dit a la llaga i fa d'alguna manera que puguem mirar-ho amb una distància i que puguem veure-ho des d'una altra perspectiva. A la producció del Gaudí, com ha dit, no hi era ell, i bé, ens ha com donat bueno, un aire nou, de cop, és plantejar l'espectacle d'una altra manera, intentar això, no?, que comentava, com trobar punts diferents, també l'hem fet més curtet per a l'estiu, ve de gust que passi més ràpid, potser, o que passi més lleuger. D'una banda, el que trobem en aquesta comèdia és un drama que tothom haurà viscut, que és el jefe és un imbècil, un insuportable, i tothom vol, d'alguna manera, fer desaparèixer el seu cap, el seu superior. I aquí es proposava de fer-ho en petit format a piano sol, i veus. Feia una mica de por el canvi aquest, però assajant i veient al final, el resultat final, veus que potser el tòpic aquell que es sol dir de que quan la música està ben escrita és igual el format amb què la facis, que si el tema és bo i està ben escrit, funciona tant si és a piano sol, com una guitarra, com una gran orquestra sinfònica, com el que sigui. I crec que amb aquest musical passa això. De l'altra, també resulta molt oportuna, perquè tot i estar basat en una pel·lícula dels 80, justament en temps de Weinstein, del Me Too, que estan sortint tota una sèrie de homes que han abusat dels seus càrrecs de poder i que han doncs, assetjat sexualment les seves treballadores, justament aquesta pel·lícula, que després se'n va fer aquest musical, ja parlava d'això als 80. Que nosaltres justament també com a dones que hem patit d'alguna manera o altra aquesta opressió des de l'altre sexe, doncs ens agrada molt poder fer aquesta obra i ens agrada molt poder portar a l'escenari i reivindicar tot això que realment passa i que és el que deia el Xavi, passava als 80 i segueix passant. Per tant, ha sigut un intent de dir anem a treballar per l'espectador que no coneix això i que li resulti realment interessant la història i els números i tot en conjunt. Veus temes que cadascun té caràcters molt diferents, però sempre hi ha elements que ja s'ha procurat de que es connectin entre tots, que connectin personatges, que connectin conceptes. Vull dir, es nota que està molt, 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 molt ben escrit. És aquest afegit de que si hi ha algú que li agradi la Dolly Parton, doncs mira, pot venir a veure en català.